En relació al contracte de les obres de remodelació del firal adjudicat a l'empresa Robau Terrés, es proposa una modificació de contracte amb un augment del pressupost d'adjudicació per un import de 35.607 amb 11 euros IVA inclòs. Això suposa una alteració d'un 1,03 respecte al preu del contracte. Les obres objectes de la modificació queden justificades en el text refós de la Llei de Contractes del sector públic. I les actuacions a fer han estat les següents: el subministrament provisional d'aigua als veïns, el tram que va des de Cantenes fins al Turí. Així s'eviten problemes que mentre es facin les obres de subministrament tots aquests veïns no tinguin aquests problemes. Enllumenat públic provisional, per garantir l'enllumenat del passeig d'en Blai, que no quedi fosc, que la gent que s'hi vegi, que es queixaven de que hi havia poc llum, i s'ha tingut que fer aquest increment d'aquest preu durant els treballs que es fan en aquest passeig. El forjat del soterrani també de la llibreria Drac. És un altre punt que portem aquesta modificació. És per tots aquests conceptes que portaríem a aprovació els preus contradictoris de l'1 al 7 corresponent a les obres de remodelació del firal. Bé, està en contra d'aquesta obra, si canviar-lo, però bé, ens suposa, ho hem dit vegades, una obra molt complexa i molt gran, i doncs, com que sempre hem mantingut aquest posicionament, el mantenim ara també. D'acord, senyor Guix. Sí, senyor alcalde, nosaltres votarem a favor d'aquesta modificació del contracte de les obres de remodelació del firal. En tot cas, sí que volíem matisar un parell o tres de coses. Primera és que el projecte va ser laboriós, cercar un projecte que pogués satisfer els alutins, es va encarregar amb una empresa d'arquitectes, després aquest projecte va estar aprovat per l'Ajuntament, etc. Però jo entenc que, o entenem, que quan s'aprova un projecte per l'Ajuntament, pels tècnics municipals, hem d'estar-hi més a sobre i en tot cas detectar aquestes petites coses que han sortit ara que no estaven detectades en el projecte. Per exemple, aquest problema que hi ha hagut amb la llibreria Drac, amb l'espai soterrani, que s'ha hagut de remodelar i doncs, hi ha hagut de posar una partida pressupostària important, els temes aquests de l'enllumenat, etc. Doncs, bueno, és important que es podien haver previst en el projecte inicialment i en el pressupost inicial. Cal dir també, és veritat, que aquests dies que estan treballant els operaris ja col·locant el paviment, o bueno, el paviment, el, sí, el que és la pedra que posen al firal, doncs treballen en algunes condicions, nosaltres pensem que poc idònies, perquè tenen molt poca llum. Espero doncs, que amb aquesta remodelació doncs, puguin treballar en millors condicions. Però en tot cas estaríem d'acord amb aquesta modificació. Nosaltres votarem a favor d'aquesta modificació. El que sí que ens agradaria, que potser no és tant cosa de la senyora Montse Torres, potser del senyor alcalde, és si ens poguessin explicar una mica el que va passar amb la llibreria Drac, perquè sí que ens ha arribat que han tingut problemes, inundacions, que no es va fer alhora un trasllat de llibres i per tant jo penso que aquí seria un bon lloc perquè tinguéssim aquesta explicació. Moltes gràcies. Estem en aquesta fase de que surten coses i que surten coses que són de vegades de difícil justificació. Jo crec que tenim un molt bon projecte i que els tècnics hi estan molt a sobre, jo crec que estan fent una molt bona feina. El que passa que apareixen coses que són imprevistes, coses que ens sembla que convé. No li sabré donar-li una explicació exacta de tots aquests punts que ha estat explicant la senyora Montse Torres, però intentaré fer-ho. El problema de la llibreria Drac és que jo em pensava que en trobaríem molts més com aquest, és a dir, la llibreria Drac, quan era un novedades, tenia un soterrani que es posa a dintre de l'espai públic. Quan varen aixecar, diguéssim, la llosa al paviment antic, se'n varen adonar que realment hi havia una bòveda, que no sé com es diu exactament, una bòveda, una volta, sí senyor, una volta que estava en males condicions i unes vigues de ferro, algunes vigues de ferro que estaven en males condicions i que no tenien cap mena de culpa perquè feia més de 100 anys que probablement s'havia fet la volta, s'havien col·locat les vigues i que estava doncs en unes condicions deficients. Jo crec que no era de justícia tirar-hi ciment a sobre i fer veure que no ho havien vist, ni tampoc era de justícia aplicar-ho als propietaris, perquè vam ser nosaltres que vam anar allà, ho vam aixecar-ho i ho vam posar-ho sobre la taula. Si en algun moment determinat se'ls hagués enfonsat sense que haguessin fet obres, evidentment hagués correspost directament amb ells. Per això vàrem arribar a l'acord amb els propietaris de que l'Ajuntament es faria càrrec, diguéssim, de la volta per món, i que ho deixarien ben fet i que canviarien totes les vigues i que d'aquí 100 anys, quan algú torni a fer el firal, doncs és possible que es trobi alguna viga que no estigui en condicions, però que ho solucionaríem, que del sostre per avall
Per tant, a dintre del que és el soterrani, de la botiga i tot això, seria responsabilitat dels propietaris, dels llogaters, que s'entenguessin ells doncs, com volguessin. D'aquí ve doncs, aquesta discussió, de qui havia de traslladar llibres o d'aquí de com si s'havia de desmuntar tot. Hi ha hagut un contacte permanent i encara estem en contacte amb ells, intentem fer tot el possible, però jo crec que és just que el que d'alguna manera hem provocat nosaltres a l'aixecar doncs, tot el terra i veient com estaven doncs, aquest soterrani, doncs, que ens en fem càrrec nosaltres i que de lo de dintre, de lo que és intern, doncs, se'n facin càrrec directament del que són els propietaris. Sí que va passar que tot i haver posat uns plàstics, es va ploure molt durant un cap de setmana aquí a Olot i va entrar aigua dintre, i això amb el mes, em penso que són 600 llibres o 100 llibres, no sé exactament ara la quantitat, una quantitat important de llibres, però això hi ha un seguro de responsabilitat civil de l'empresa, que són els encarregats, els responsables d'impedir que l'aigua entrés a dintre, si algun operari, pel que fos, doncs es va equivocar, el seguro de responsabilitat civil de l'empresa se n'haurà de fer-se'n responsable. Vots a favor d'aquesta modificació de contracte? Vots en contra? Abstencions? No perdo l'esperança que al final estaran contents de veure com quedarà al final, n'estic convençut.